40 anys d'Ajuntaments Democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis. El servei del món local. GCT Plus posa a disposició de les empreses de la Catalunya Central el seu Departament de Recursos Humans, on disposem del millor capital humà amb els coneixements necessaris per incorporar-se a les empreses de manera àgil i ràpida. GCT Plus, més de 20 anys d'experiència en el sector. Som el nexe d'unió entre treballadors i empreses. Explica'ns el teu cas. Buscarem a la nostra base de dades el perfil que millor s'adapta a les teves necessitats. Molt bon vespre, els saludem des de Berga, des del Berguedà. Estem als locals de la FEB, l'Associació d'Empresaris del Berguedà, i avui ens complau de forma molt especial poder-los portar a casa de tots vostès un debat, un programa sobre economia, i més concretament sobre la Cambra de Comerç. Les Cambres de Comerç de Catalunya són uns ens econòmics que tenen una importància cabdal. Esperem que avui siguem tots plegats capaços d'explicar-los-hi. I avui hem convidat a les 5 persones que són candidats a la Cambra de Barcelona per tal que s'expliquin des de Berga i per tota la província i més enllà les seves propostes per tal que totes les persones que tenen dret a escollir, són més de 450.000 empreses i autònoms que tenen dret a escollir les persones, la persona i el plenari que ha de dirigir aquesta entitat, com els deia, econòmicament tan important. Donem les gràcies a tot el públic que avui ens acompanya aquí en persona i també a través del canal Taronja i de la televisió del Berguedà arribarem a casa de tots vostès. I el que hem de fer ja de seguida és parlar amb la referència també a Grup Català de Treball, a GCT, que és l'empresa que ens patrocina l'emissió de televisió en el dia d'avui. Comptem amb 5 persones que ens acompanyen, que aspiren a dirigir la Cambra de Comerç. Els anirem coneixent durant el vespre d'avui. Abans de tot, moltes gràcies per haver pujat aquí al Berguedà. Hem de dir pujar perquè són persones de l'entorn de Barcelona i certament que estem molt contents que avui estiguin aquí 100 quilòmetres de la ciutat de Barcelona. Realment som la província de la comarca de la província que està més allunyada de la ciutat gran de Catalunya. Bona nit a tots i comencem amb el senyor Crous, que ja li volem fer una primera pregunta per tal que coneguem una mica la seva posició de cara a la seva candidatura per presidir la Cambra. Senyor Crous, vostè qui representa? Els de sempre? A les altres patronals? Miri, nosaltres hem creat una candidatura que en diem la candidatura de país, perquè som una candidatura que precisament hem intentat captar el territori i hi tenim un 50% de la gent que ens acompanya a la nostra candidatura que no són de Barcelona, sinó que són de les diverses del territori, del propi de la demarcació nostra. Per tant, nosaltres qui volem representar? Volem representar les petites i mitjanes empreses, també les grans que també portem la nostra candidatura. Som una candidatura que portem un important nombre de dones a la nostra candidatura i per tant crec que som una candidatura molt representativa del que és el nostre país. I per això creiem que podem donar resposta a les necessitats de la nostra pròpia estructura. El següent candidat és el senyor Ramon Macià, que també li agraïm que estigui avui aquí amb nosaltres. Senyor Macià, vostè ha estat durant molts anys a la cuina de la Cambra i ara vol trencar amb el continuisme. Com es fa això? Com ho farà? Per fer una truita s'ha d'entrecar els ous. Per tant, el que nosaltres plantegem com a candidatura, que és una candidatura de gent normal, no tenim grans empreses, quan dic normal, simplement dic que és molt pròpia del teixit
de Catalunya, que és d'autònoms i de petites empreses. Nosaltres pues, no tenim cap empresa ni cap banca darrere, som una empresa de tamany mitjà. La meva empresa som 12 col·laboradors i jo sóc advocat, sóc economista i porto, com vostè diu, a la cuina de la Càmera, juntament amb el senyor Crous, pues, 20 anys. Jo crec que la meva experiència a la Càmera em permet saber el que no tenim que fer i conjuntar una sèrie de persones que el que busquem és la refundació de la Càmera, busquem aquesta normalitat de tenir el suport de la gent. Efectivament, és una candidatura de petites empreses per les petites empreses que representen el teixit empresarial català. La senyora Roca, també li donem la benvinguda, contents estem que estigui aquí. Vostè representa la candidatura que té el suport de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Des del meu punt de vista, la pregunta és òbvia. La política ha d'entrar a la Cambra de Comerç? Jo penso que fem política a l'hora de sopar, fem política en tots els moments i especialment en aquesta situació que està vivint ara mateix Catalunya. Per tant, quan parlem de polítiques, evidentment ens restringirem a les polítiques que ens incumbeixen com a Cambra de Comerç, però fem polítiques que afavoreixen a l'empresariat català, evidentment hem de fer polítiques que afavoreixen l'empresariat català, tot el teixit empresarial a Catalunya, que afavoreix la República Catalana. Nosaltres tenim un eix principal que és fer de la Cambra una estructura d'estat i vull dir que les polítiques les estem fent contínuament i per tant farem les polítiques econòmiques que interessa el teixit empresarial català. Ens acompanya també el senyor Tusquets. Bona nit, gràcies per ser aquí al Berguedà. Senyor Tusquets, vostè no ha estat mai al plenari de la Cambra, però els seus rivals, les persones que li disputen la candidatura, el presenten com el candidat continuista. Per què? Home, és una contradicció. La paraula continuisme vol dir els que continuen. Si jo no estic, és difícil que sigui continuista. O sigui, metodològicament és bastant contradictori. Miri, jo tinc experiència en presidir institucions, per exemple, el Cercle d'Economia, per exemple, l'associació més important que forma el sector financer a Europa. Vaig entrar amb 30 persones, avui són 35.000. Quan vaig ser president del Cercle d'Economia tenia 37 anys. Soc empresari des dels 32 anys, creant la meva pròpia empresa, hipotecant el meu pis per comprar una petita gestora que es va convertir en un banc, i ara en aquests moments estic invertint els meus diners per apujar a les petites empreses que converteixen en mitjanes en grans i les grans en globals, però sobretot les petites i mitjanes. Aquesta és la meva feina ara. I m'he rodejat d'un equip d'empresaris, perquè els empresaris de diferents sectors que tenen molta més experiència que jo amb el seu sector concret i que m'ajudaran d'alguna manera a fer, primer, una Cambra que totes les necessitats que tinguin els diferents sectors arribin al ple, perquè el ple prioritzi, el comitè executiu i el president prioritzin i les tirin endavant si convé. Tenim de mirar la butxaca de l'empresari, la pressió fiscal que té. No oblidem que Catalunya, malauradament, per diferents raons, és una de les regions d'Europa que amb major pressió fiscal tenen els empresaris. I això és difícil que atreguem inversionistes internacionals, nacionals o d'aquí mateix que no marxin fora si no tractem la butxaca de l'empresari com cal perquè sigui tractor d'inversions, d'empreses i de llocs de treball. Són 5 les candidatures que es presenten per optar a la direcció de la Cambra i la cinquena la representa la senyora de Nuert. Jo li prometo que intentaré, faré tot el possible per pronunciar el seu nom i el seu cognom correcte. Cap problema. Bueno, no, ho ha fet al revés, però no passa res, a mi no m'importa. De Nuert. Benvinguda també. Vostè representa la candidatura 50-50 que fan i posen l'accent en el feminisme. Tot el que vostès proposen és feminisme cap a la Cambra, només, sobretot, com quadra la seva proposta amb tota la globalitat de l'entitat? Sí, a veure, nosaltres som una associació que el que promou és que les dones puguin arribar o tinguin les mateixes oportunitats per arribar en els llocs de decisió. Quan diuen feminista,
De vegades aquesta paraula té unes connotacions actualment que no són les que nosaltres defensem. Nosaltres no estem defensant que una dona pugi per sobre d'una altra, sinó que a igualtat de condicions sigui tingui la dona les mateixes oportunitats. En aquest sentit, diguéssim que vam pensar que seria una bona oportunitat per fer diguéssim, pues, publicitat, per deixar-nos a veure a l'associació representants a la Cambra de Comerç, a la candidatura. Per què? Perquè el col·lectiu és de dones professionals molt potents, perquè necessitem que el que és el talent femení no es deixi de banda, perquè en aquest moment de la història del nostre país o utilitzem el talent femení d'una vegada o no podrem arribar enlloc, i això és així. I llavors en aquest sentit hem decidit presentar-nos, però quan ens centrem en el que és la Cambra de Comerç, no només això, sinó que estem alineades amb el que són l'Agenda 2030 de les Nacions Unides, i a més nosaltres el que proposem és sempre una candidatura que sobretot, i aquí alguns companys avui m'ho estaven comentant per un tema, que escoltem a les empreses. O sigui, nosaltres no presentem una candidatura on diem votins. Nosaltres el que volem és escoltar les empreses, cosa que no s'ha fet en els últims darrers 20 o 30 anys dintre la cambra, escoltar què és el que els preocupa, veure conjuntament, i això és important, conjuntament, com podem ajudar, perquè la cambra és un ens que és un lobby molt potent, per poder fer canviar les coses, i en aquest sentit és com nosaltres ens presentem dintre de la cambra. Per això jo voldria fugir d'aquesta etiqueta, no? Que de vegades pues se sent por por ahí, perquè pues, nosaltres som molt més que tot això, sinó som dones molt potents que estem darrere d'una candidatura molt transversal. I no és que diguem només volem que regeixin dones, sinó que nosaltres pensem que les dones són un complement perfecte per les direccions de les empreses conjuntament amb els homes, perquè tenen visions diferents i formes de fer diferents. Gràcies, senyora Daunert. Bé, fet aquesta primera ronda, tenim una sèrie de blocs que amb els que volem, tenim infinitat de temes, mirarem de tractar els que ens semblin o els que els hi semblin a vostès més importants. El primer bloc l'hem anomenat la importància de la Cambra de Barcelona. Ens dirigim a emprenedors, ens dirigim a empresaris, però també ens dirigim a la societat civil. Quina és la importància real d'una entitat com la Cambra? Quina presència té? Quina influència? Ha fet fins ara la seva tasca adequadament? I jo amb aquestes preguntes els hi deixo un torn obert de paraules perquè el primer que vulgui hi digui el que li sembla. Si voleu. Endavant. A veure, el problema de la Cambra és que és una gran desconeguda per l'empresariat, sincerament. Té, com deies, absolutament, tens tota la raó, una gran influència, un gran poder en nomenar gent a la fira, aeroport, port, turisme de Barcelona, zona franca, etc, etc. És el contrapoder de l'administració per determinades lleis i reglaments, perquè tenen de passar obligatòriament com a consultoria a través de la càmera per poder dir la seva, però la gent no ho coneix, la gent no sap que té aquesta força, la gent tampoc sap com gaudir-se de la càmera, dels serveis que dona, de formació, de finançament, d'internacionalització, de digitalització. La gent no ho coneix. Per tant, el més important és donar a conèixer tots els seus serveis, donar a conèixer el que pot fer la càmera, perquè si, i que voti molta gent, perquè si no vota molta gent, el president que surti, un de nosaltres, tindrà poca força per fer de lobby, realment. Si no tens molta força darrere i molta gent que et recolza, perds aquesta influència de lobby que tens. No, tranquil·la, Mònica. Senyor Roca. Volia dir que la Cambra és el representant de l'empresariat, del teixit empresarial, i és l'única entitat que ara mateix té la capacitat de representar el teixit empresarial. I si no es coneix, jo penso que és una anàlisi que hauríem de fer per què no es coneix la Cambra, no? És un dels punts que nosaltres de fet volem atacar. Ja no només a nivell de divulgació, no es coneix perquè no ha fet prou pel teixit empresarial català. No ha fet prou i per això no es coneix. Si li preguntes a qualsevol persona del carrer què és la Cambra, fa dos dies, ara encara perquè hi ha hagut una mica de revolució degut a les eleccions, però fa dos dies pràcticament ningú no sabia què feia la Cambra ni què era la Cambra. Llavors s'està fent poc
pel teixit empresarial, i per això jo penso que ara mateix és l'única que té la capacitat de ser la veu i l'interlocutor del teixit empresarial, i no ho està sent, i és un dels temes que hauríem de tocar. Senyora Dauner, després el senyor Crous i després el senyor Macià. Sí, totalment d'acord amb els companys. Veritablement el problema que ha estat fins ara, i per això no es coneix la cambra, etc., és que ha estat, jo sempre dic que és un club de l'establishment català de Barcelona, o sigui, ha estat un club, allà s'asseien, tothom es parlava, s'arreglaven les seves coses, i llavors no s'han preocupat de que això veritablement arribés on té que arribar, que és exactament el que deien, o sigui, no s'ha explicat, perquè ningú li interessava, entre tots es manegaven les coses, i això és el que nosaltres volem trencar. Nosaltres, en aquest cas, el que volem és fer una cambra transparent i que arribi a les empreses, perquè si no, no té sentit. Millor la dissolvem i, escolta, aquests diners serviran per fer altres coses dintre del país, m'explico? Llavors, això és el punt que per mi és superimportant. O tornem la cambra a qui té que tornar, que són les empreses, i conjuntament fem que això funcioni, o no té cap sentit i es pot prescindir d'ella. Segueix el senyor Crous, però jo voldria afegir també un altre aspecte, si el volen comentar en aquest bloc, que seria la relació amb tercers. Quines relacions ha de tenir la Cambra de Barcelona amb les altres cambres de Catalunya? Quina relació ha de tenir amb Foment? Quina relació ha de tenir amb Pimec, amb les patronals catalanes? Endavant. La Cambra de Comerç, a diferència de les patronals, és un òrgan de consulta obligatòria per a les administracions. I nosaltres el que volem és que sigui realment representativa del que són l'empresaria català. Per això nosaltres ens hem dedicat a intentar fer una candidatura que, al revés del que és avui, el 50% de la nostra candidatura són de gent del territori. Per tant, què estem intentant? Recollir la sensibilitat de les empreses que estan ubicades en el territori, així com nosaltres volem que la Cambra sigui la casa comú de tots els gremis. Difícilment podrem representar i defensar els interessos generals si només és un òrgan reduït. Per tant, contestant a la segona part, jo crec que nosaltres hem de tenir les millors relacions tant amb els patronals com amb les administracions, però amb la fermesa que hem de defensar els interessos, especialment de les petites, mitjanes i microempreses, per defensar-les davant de coses que creiem que són dels interessos generals de la societat i del país. Senyor Macià. Jo crec que estem davant d'un canvi de paradigma. Les càmeres de comerç han viscut molt bé perquè teníem el recurs cameral permanent, i això doncs permetia que les càmeres es poguessin mirar el melic i ser autosuficients. 50 milions d'euros cada any no està malament. A moltes organitzacions li s'agradaria tenir aquests ingressos. Des del 2010, gràcies al Rodríguez Zapatero, doncs, diguem, aquest assumpte de recurs cameral permanent va desaparèixer, i ara estem en un canvi de paradigma que portem a la vora ja, aviat doncs, l'any que ve farà 10 anys, que no està resolt. Diguem, les càmeres de comerç tenen que defensar-se, igual que ho fan les patronals i qualsevol associació o un col·legi professional, doncs, a través de les seves quotes. Això fa que el potencial de la Cambra sigui molt gran, perquè la Cambra té la millor xarxa mundial de diplomàcia corporativa, hi ha càmeres de comerç arreu, tot el món, i per tant nosaltres hem invertit temps i diners per aquesta candidatura perquè creiem que hi ha solució. Però és una solució urgent, perquè ja portem a la vora de 10 anys i moltes càmeres estan a un límit financerament insostenible, no només a Catalunya, sinó a la resta d'Espanya, on hi ha més de 80 càmeres de comerç. Llavors, la nostra tasca és una mica intentar dir a tot el electorat, a tots els socis, perquè tots els socis, encara que no paguin cap quota a la Càmera, són socis de ple dret. Això és formidable. No hi ha ni el Barça ni a cap institució que tingui més socis que la Càmera. Llavors, el repte nostre és fem un canvi de paradigma. Intentem que la Càmera doni serveis útils, perquè si no estic d'acord amb la senyora Dauner, que més val donar les claus i que se la quedi la Generalitat, que és l'ens tutelant. La Càmera ha de tenir la possibilitat de tenir ingressos. La senyora Roca volia fer una puntualització. Jo també, amb un torn final a aquest primer bloc, també els voldria demanar que fessin un balanç del que ha estat la Cambra, aquesta gran desconeguda que deia vostè. Quin és el balanç que en fan del que ha passat aquests últims anys, a part del desconeixement de la societat? Ha estat bo, ha estat correcte, ha estat deficient? Senyora Roca. Jo l'incís que volia fer només era en un punt que feia, ens demanaves de comparar-ho amb les patronals. Sí. I les patronals representen aquells que paguen la quota, mentre que la Cambra, com ell ha dit el senyor Crous, ha de representar a tot l'empresari, pagui o no pagui, com també anomenava.
pagui o no pagui la quota. Jo penso que això és un punt molt important perquè és com deia al principi, és l'única entitat que té la capacitat, i insisteixo que ara no està passant, i amb això m'hi referiré després, però és l'única entitat que té la capacitat de representar tot el teixit empresarial català. Balanç de la cambra. Qui vol dir-hi? Home, jo diria que nosaltres hem tingut una càmera de comerç en aquests últims anys, des del meu punt de vista, bastant adormida. És a dir, jo recordo, per exemple, que fa alguna cosa així com fa 12 anys es va fer-hi una reunió en l'IESE demanant que es volia tenir una gestió de l'aeroport de Barcelona des d'aquí des de Catalunya, i en aquests 12 anys això no s'ha tornat a fer més. Sí que és veritat que des de la Cambra hi ha hagut una actitud bel·ligerant en quant al tema de les infraestructures, però des del meu punt de vista és insuficient. No pot ser que tinguem les rodalies que tenim, no pot ser que encara aquí a Catalunya estiguem a les empreses d'aquí, estiguem pagant unes tarifes elèctriques molt per sobre de les que estan pagant al País Basc i a França. Si volem tenir la competitivitat, hem de fer alguna cosa amb tot això. No pot ser que les classes mitjanes d'aquest país estiguin suportant una pressió fiscal superior a la resta. Això, la Càmera hauria de reivindicar-ho. Des del meu punt de vista, i amb tot el respecte, no s'ha reivindicat ni s'ha treballat amb la suficient vehemència com perquè això es pugui fer. El nostre compromís és que amb això sí que serem seriosament beligerants. Què en salveu? Havia demanat la senyora Dalmes. Sí, no, jo molt curt també, que a part de tot el que s'està explicant, que estic d'acord amb tot, però una de les coses que tindríem que fer, el primer de tot, també és fer autocrítica de lo que és la cambra i si l'estructura que avui tenim és l'estructura que tindríem que tenir pel futur. Jo opino radicalment que no. O sigui, tenim que anar a estructures molt més planes, molt més transversals, on hi hagi més cabuda per les comissions, que tinguin molt més pes del que tenen ara, que veritablement siguin eines per treballar amb el que és la Generalitat o altres entitats de caire econòmic dintre del país. I dintre del que és l'estructura de la Junta, etc., també això es tindria que canviar perquè no representa el que és el teixit empresarial. O sigui, jo crec que el primer de tot és també fer una autocrítica en el sentit no del que s'ha fet cap enfora, sinó com tenim que treballar perquè les idees puguin anar ràpidament amb un avall i arribar en el país i a les empreses, que és el que interessa. Senyor Macià, després senyor Tusquets. Molt ràpidament. Efectivament, és molt important la introspecció i l'anàlisi de lo que no hem fet bé. I crec que la Càmera de Comerç, les seves estructures de govern, estan divorciades de l'electorat. A part de que es demana el vot cada 4 anys i després, si t'he vist o no m'acuerdo, tenim un problema greu entre el que és el president i el comitè executiu i la resta del ple. El ple és un òrgan sobirà. La Càmera, les estructures de governança de la Càmera són molt democràtiques. Abans havia de 69 membres, 60 eren d'elecció directa, i 9 venien a proposta de la patronal. En aquests moments, amb l'actuació de l'actual president de la Càmera, el senyor Miquel Valls, s'ha lograt una fita extraordinàriament poc democràtica, que és passar de 60 a 40 membres d'elecció directa. O sigui, tenim un greu dèficit democràtic, perquè el senyor Valls ha cregut interessant posar 14 empreses de pagament. Un senyor posa 75.000 euros i un senyor no, una empresa normalment, no hi ha persones que tinguin normalment aquest poder adquisitiu, i poden comprar a l'escó. Llavors, doncs nosaltres tenim aquí un candidat, que és el senyor Tusquets, que és el president de Merona, i ell ja té un escó. I això crea un greuge comparatiu que és molt important que en la futura cambra, i acabo de seguida, intentem redreçar i tornar a fer democràtica la cambra. Perquè si la cambra no és democràtica, ja hi ha molts organismes que regulen la relació amb les empreses. I penso que la cambra, la gràcia que té és que té aquestes 400.000 empreses que poden votar i poden decidir amb el seu vot quin tipus de futur volen per les seves empreses. És el torn de paraula, senyor Tusquets, a més per al·lusions, jo penso que vostè, que és un bon futboler, li ha centrat la pilota. Quan es va decidir que hi haguessin 14 empreses que portessin un mínim de 75.000 euros a la cambra per tindre un escó, aquests dos senyors hi eren i van votar positivament. Jo no hi era. Són les regles del joc. Jo no em presento per Mediolanum. Jo no em presento per Mediolanum. Jo no em presento per Mediolanum per Trea Capital Partners, una societat meva on tinc tot el meu patrimoni i que està a Barcelona. Jo em presento per triar, no per Mediolanum. I Mediolanum ja té
representant escollit. Jo he convençut els que són, els que em van comprar el meu banc, efectivament, he convençut perquè aportin, perquè crec que és important que s'identifiquin amb la càmera i que s'identifiquin amb Barcelona. O sigui, perquè és d'agrair que hi hagin companyies que portin diners a la càmera, perquè si no, no tenim pressupost suficient. Com has dit molt bé, abans hi havia quasi 40 o 50 milions de pressupost i ara no s'arriba ni a 20. No s'arriba ni a 20 i s'han de fer més serveis i aquestes aportacions contribueixen a sostindre la càmera. Jo, si sóc president, no penso renunciar ni un euro de finançament. Al contrari, procuraré, com vaig fer en el seu dia en el Cercle d'Economia, tractar de doblar amb serveis i amb aportacions de diversa manera, no afegint més de 14, això no ho faré en absolut, més de 14 no ho faré, no ho faré, ja t'ho dic, segur que no, però sí tractant d'augmentar el pressupost, fent convenis amb empreses que donin serveis a tots els representants de la Càmera. Naturalment que ho faré. Després no crec, una última cosa, simplement. Sí, breument, sisplau. Sí, molt breument. A veure, la Càmera ha de ser inclusiva, amb generacions, amb gènere i amb cultures diverses. I una de les coses que he proposat és crear, perquè és molt difícil que la gent jove s'identifiqui i tingui temps, perquè difícilment arriben a final de mes. S'identifiquin per tractar i passar molt temps de la seva feina dedicat a la societat civil. És molt difícil, com a les dones també, temes de conciliació també costa. Vosaltres mateixos no heu aconseguit omplir les 40 escons. Llavors, això demostra la dificultat també. Jo el que vull és que tant la dona, el talent femení, que estic d'acord, és absolutament necessari, el talent és diferent del talent masculí. A la meva empresa, que tu coneixes perfectament, les millores gestores de fons d'inversió que tinc són dones, i treuen els premis, i reben la màxima remuneració quan ho fan bé, exactament igual que un home o millor. Per tant, jo estic inclusiu i d'alguna manera, no penso despreciar ni un euro del pressupost de la Càmera, en absolut. Senyor Tusquets, si és una puntualització molt, molt breu, perquè també hi ha una paraula demanada del senyor Crous, però senyora Roca, endavant. Però siguem breus perquè ja saben com funciona això i el temps... Jo penso que aquí hi ha una diferència molt clara entre aquests tres candidats i nosaltres dues. Ells sí que poden fer una autocrítica de què són les cambres perquè hi han estat. Potser no personalment, no, però de candidatura sí. El 25% de la seva candidatura és de la cambra actualment. Ja veuràs que hi ha una... El 25% de la seva candidatura està a la cambra. Si guanyes per totes les candidatures... Bueno, deixa'm acabar. Jo el que vull dir és, no és a nivell personal. Estem parlant a nivell personal. Estem parlant a nivell personal i estic parlant a nivell de candidatures, són tres candidatures que actualment han tingut representació a la cambra, per tant poden fer una autocrítica, nosaltres podem fer una crítica des de fora. I aleshores està clar que la cambra no ha fet els seus deures ni a nivell fiscal ni a nivell d'infraestructures, com bé dèieu vosaltres mateixos que ja hi éreu, ni a nivell de, per exemple, el preu de l'energia, però a nivell de democràcia em sembla una aberració el que està passant ara mateix a la cambra. O sigui que només es puguin votar 2/3 de les cadires de les cambres és aberrant, i que 14 cadires siguin comprades em sembla, i maneres de trobar pressupost n'hi ha moltes molt més democràtiques que aquestes, molt més democràtiques que aquestes. No, jo només puntualitzar el que diuen, és evident que des del punt de vista democràtic que hi hagin 14 empreses que pel fet de que paguen tinguin el mateix dret que nosaltres, que ens obrem de barallança per aconseguir un escó, em sembla que és el menys democràtic que hi ha, però és que aquí hem fet un invent important. A Espanya hem fet un invent que és que, així com a Alemanya, per exemple, les càmeres de comerç tenen quotes obligatòries i a Anglaterra són lliures, aquí hem fet allò, hem sigut creatius, i hem fet allò una mica una barreja de tot allò, és a dir, o no som ni una cosa ni som una altra. Però és evident que el sistema, des del punt de vista democràtic, fixi's bé que 14 persones suficientes, més d'un 20%, que aquestes 14 empreses poden condicionar profundament el resultat que ha sortit d'unes eleccions que a la part dels 40 sí que entenc que és democràtica, amb tota la dificultat que suposo que en parlarem, que implica el poder votar, que de veritat, jo, si nosaltres tenim la sort de guanyar les eleccions el dia 8 de maig, jo el declararé el dia de l'heroi votant, perquè és un mèrit tremendo les persones que vagin a votar. En parlarem a la part final d'aquesta trobada. Senyora, sí, molt curtet respecte d'això que es deia de les cadires, perquè jo hi trec també aquest tema, no? Perquè és que el 99,8% de les empreses d'aquest país són autònoms o petites empreses. No és que estiguem en contra de les grans empreses, al contrari, perquè generen moltes d'aquestes petites, les generen moltes. O sigui que, i són el 33, i signifiquen el 33% de les feines, o sigui, dels empleos que hi ha a Espanya. El que passa
és que tenim que mirar-ho d'una perspectiva si amb 14 cadires pagades això té sentit o no, si veritablement això representaria el nostre país. Jo dic que no. Jo dic que no. Ara, una cosa és que puguin pagar per estar i una altra cosa és que puguin tenir vot, que és molt diferent, perquè hi ha que escoltar-les, perquè elles tenen informació molt més global que el que són les petites i mitjanes empreses d'aquí, i és molt important sentir com es mou el tema. Llavors, en aquest sentit, jo crec que un cop dintre de la cambra es tindria que debatre com manegar aquestes empreses. Jo crec que el millor seria doncs, que poguessin estar presents i poguessin opinar, però que no poguessin tenir vot en el moment de fer certes eleccions, com per exemple president. O sigui que això seria un xoc, d'alguna forma, entre les grans empreses catalanes i les petites empreses, o una mica ja és una combinació inassolible, senyor Macià i després senyor Tusquets. Bueno, és que, perdona, és sí. Que poden ser escollides, eh? Vull dir, les grans empreses també es poden presentar, per ser escollides democràticament. No és que se li estigui tancant, ni molt menys, que creen molta indústria subsidiària, o sigui que és un fort suport per a la nostra indústria, però el que dic és que d'això a que puguin comprar les cadires hi ha un món, eh? Senyor Macià, i després senyor Tusquets. Sí. Jo volia aportar una idea novedosa que bueno, és fàcil d'entendre i que jo penso que tots estaríem d'acord que totes les grans institucions com la Cambra doncs, poden tenir la seva fundació. Nosaltres tenim la Fundació Barcelona Promoció, que m'agradaria, en el cas que sortíssim elegits, que fos la Fundació Cambra de Barcelona. Jo penso que a l'encaix de la gran empresa, que té una capacitat i un volum de facturació molt més important que la majoria d'aquestes pimes o de molt petites empreses, poden estar representades a la Cambra i influir a través d'un patronat. I aquest patronat, en comptes de fer aquestes 14 cadires que no són ni carn ni peix i que desvirtuen totalment l'esperit democràtic de les càmeres, igual que hi ha la fundació del Barça o la fundació de la Caixa o de la fundació del BBVA, de moltes fundacions que existeixen, es pot aportar tot aquest talent o més i fer que juguin a mig plaç i que ajudin a que la cambra tingui una solidesa financera. El que és molt important també per centrar els espectadors que s'estan escoltant és que la Cambra de Comerç, com he dit abans, no té ingressos. Llavors podem parlar del magnífic futur que té les cambres a Europa perquè tenen aquests ingressos garantits i nosaltres el que hem de pensar és com arribem a final de mes. Perquè nosaltres puguem ser útils per a les empreses, primer de tot que hem de fer és repensar la cambra. I per repensar la cambra he pensat només fer aquesta aportació de que podem, amb el lideratge que té Barcelona en totes les qüestions, d'aconseguir patrons que posin diners en xifres molt més importants que 75.000 euros a l'any i que puguin ajudar a mantenir un equilibri entre la democràcia que té el petit representant elegit per sufragi universal i la potència econòmica que tenen aquestes empreses. Tancarem aquest bloc, el senyor Tusquets, una mica... No, combina les empreses grans i les pimes petita, poden combinar? Una petita puntualització. Primer, el que conegui ja sap que jo visc de les petites i mitjanes empreses, no de les grans que no em donen res. Primer lloc. Segon lloc, efectivament, jo crec que no es pot demonitzar la gran empresa perquè és tractora, com dius perfectament, de petites i de mitjanes de mitjana, cada lloc de treball que crea una gran empresa multiplica per 7 les altres empreses petites i mitjanes que viuen d'ella. O sigui que no despreciem els llocs de treball que poden crear indirectament. I per últim, també dic que cap de les grans empreses es pot beneficiar dels serveis que dona la Cambra, perquè ja estan digitalitzades, ja estan internacionalitzades, ja estan ben finançades. En canvi, els serveis que dona la Cambra estan pensades exclusivament per les petites i mitjanes que han de guanyar tamany. I els hi tenim d'ajudar a guanyar tamany, a digitalitzar-se, a fer-se més grans per ser competitives a nivell d'Europa. O sigui que, naturalment, la Cambra ha de servir per això, evidentment. I cap de les grans empreses beneficiarà res d'aquests serveis, perquè ja ho tenen, no els necessiten. Ja, però llavors per què paguen les cadires? Per si beneficien d'altres coses. Escolta, paguen molt, com deies, podria ser una fundació, si estic d'acord. Per què paguen en fundacions?
coses no, que potser pocs punts potser que coincidiria més és en aquest, precisament, que la cambra ha de treballar per la petita empresa, sí, que la cambra té molt més sentit perquè és el que necessita treballar per la petita empresa, per la mitjana, autònoms, que no pas per la gran empresa. Que hi hagi un 20% del ple de la Càmera de Comerç que siguin grans empreses i que no siguin el 90% de les empreses d'aquest país són petites i mitjanes. Nosaltres el que volem és que les petites i mitjanes i els gremis se sentin la Càmera com a seves, no com un client més. I en canvi, vull dir, aquest vot, aquesta ciutadania, que és el que nosaltres podem representar, pot venir molt condicionat per unes 14 empreses que pel fet que han tingut les possibilitats de fer un pagament, doncs tenen una oportunitat de condicionar tot el resultat d'unes eleccions com les que estan tenint. Tots vostès cinc són emprenedors i jo els hi faria una proposta, ara un exercici de concretar una mica. Des de la cambra, quina capacitat d'influir té sobre aconseguir coses concretes? Es parla de la fira, que té una vinculació directa amb la cambra, totes les infraestructures, l'aeroport, els serveis terrestres, el corredor mediterrani. Es poden fer coses des de la cambra per forçar l'administració, a les administracions, a que aquestes coses passin? La Càmera no té la potestat de decidir moltes d'aquestes coses, però la Càmera, en defensa dels interessos generals de les empreses, sí que pot ser pesada, insistent, i gota malaia, insistint a les administracions que compleixin allò que en teoria s'haurien de comprometre. Ho he dit abans, no pot ser que aquestes alçades encara estiguem parlant del corredor mediterrani, que afecta altres comunitats autònomes, però no pot ser que això s'estigui liderant en aquest moment des de València. No pot ser que nosaltres tinguem unes infraestructures com són les rodalies que no hi ha manera de que funcionin bé ni que se'ns doni una gestió. No pot ser que el port de Barcelona sigui gestionat des de Madrid. No pot ser que l'aeroport de Barcelona, que l'estem reivindicant, segueixi gestionat des de Madrid. Això no és facultat de la Càmera d'Isidro, no, però sí que és facultat de la Càmera empipar, molestar, insistir amb les diferents administracions perquè aquest és un sí, i serem molt pesats, almenys nosaltres serem molt pesats. Què en penseu els altres? La Càmera té poder real per fer que aquestes coses... La Càmera té un poder real de fer lobby. I el lobby, diguem, perquè és una corporació de dret públic i com s'ha dit abans, hi ha l'obligació per part de les administracions d'escoltar la Càmera, que això ja és molt. Que avui dia en l'estat espanyol t'escoltin ja és molt. Vull dir que en aquest sentit és importantíssim tenir veu. Després, l'eficàcia de la cambra, a part d'insistir en les infraestructures, que ningú pot no estar d'acord en que Catalunya necessita més infraestructures, però jo diria que ens desborda. Jo el que crec que hem de pensar, el que deia, com arribem a final d'any? A final de mes ho he exagerat una mica. La cambra té un balanç equilibrat i per tant la gent arriba a final de mes, o sigui que en aquest sentit hem d'estar tranquils, però no massa tranquils. Lo important, el meu criteri, que és l'aportació també que fem des de la nostra candidatura, és que la cambra té que innovar, i la manera d'innovar, igual que s'ha creat Turisme de Barcelona, que ha estat una història d'èxit i que la Fira de Barcelona des de fa 100 anys, doncs, diguem, la càmera espitxa la Fira de Barcelona, doncs nosaltres el que aspirem és a que es pugui crear el registre dels autònoms. Els autònoms és un 30% bueno, el 97%, perdona, el 97% del teixit de la Càmera de Comerç i no tenen un registre. I llavors jo entenc que la Càmera pot començar per fer coses útils per aquesta majoria. I si nosaltres creem un registre d'autònoms, no existeix ni a l'Estat espanyol, ni a la Generalitat, ni a cap puesto. Per què no pot existir igual que hi ha el registre mercantil? Per què no pot haver un registre d'autònoms? I la càmera seria la casa de tothom. Aquesta és una iniciativa que amb molt pocs diners es pot tirar endavant i amb el suport de la Generalitat i de les autoritats ho podem tirar endavant. Què penseu els altres? Què es pot aconseguir en realitat des de la cambra? Senyora Roca, senyor Tusquets, senyora... Davant. Bueno, només puntualitzar, perquè jo penso que s'estan dient ja bastantes coses, però és veritat que la cambra no té ni poder legislatiu ni executiu, sí que té un petit poder judicial que pot actuar com a àrbitre en alguns casos, però és veritat que potser tampoc seria la part més important on hauríem d'enfocar-nos o potser posar... Però sí que pot fer moltes coses, com per exemple millorar les inversions, fer polítiques, que abans em preguntàveu, no? Sí, doncs sí que pot intentar fer polítiques, fer pressió, perquè, com deia
doncs, té un gran poder de lobby i fer pressió per o bé crear o bé modificar polítiques tant doncs, a nivell financer, fiscal, com a nivell mediambiental, per exemple, que no és una cosa que no n'hem parlat gaire, però que també penso que la cambra podria fer bastanta cosa, com a nivell laboral. La cambra també té capacitat de formació, que jo penso que per, precisament per petites i mitjanes empreses és una cosa interessant. Vull dir que pot fer moltes coses. Senyor Tusquets. Per exercir aquesta influència que tots parlem, i la gota malaia que deia el senyor Crous, que estic d'acord, necessiten dos requisits. Un, que tothom estigui darrere la càmera, que es conegui. Jo, si soc president, em dedicaré els primers mesos només a comunicar, comunicar, comunicar. I ojalà hi hagi moltíssima gent votant, perquè això reforça molt més. I segona cosa és buscar complicitats. Complicitats arreu, lògicament a Catalunya, però també fora de Catalunya, perquè si volem el corredor mediterrani, que el que més beneficia de tots és a Barcelona, que és la capital del Mediterrani, tenim de buscar complicitats a Andalusia, a Múrcia, a València, a Marroc, a França, a Brussel·les, inclús a Madrid, per què no? Si no busquem complicitats, perquè el primer beneficiat és Barcelona i la seva província. I si aconseguim això, també tenim de fer que, escolta, polígons industrials com els que tenim aquí, arribi la fibra òptica. Tu parlaves del tren, de Rodalies, que estic d'acord, però és que aquí no arriba el tren, eh? A Berga no arriba el tren. L'altre dia a Igualada em deien una hora i mitja per anar a Barcelona. És demencial. És a dir, ni arribem al tren, ni tenim llocs de formació pels joves perquè no marxin i puguin estar aquí i crear les seves pròpies empreses i donar-los formació per això. Dir, això és el que té de fer acá. Però dos requisits. El primer, comunicar molt per tindre la força de tota l'empreseta darrere i buscar complicitats arreu. No solament a Catalunya, que sí, sinó arreu. El següent bloc en parlarem perquè quan parlem de la Catalunya de l'interior a Berga, no és que no arribi el tren, és que no tenim ni estació d'autobusos, però això en parlarem al pròxim bloc. Senyora sí. Daunert. Jo en aquest sentit, el tema de les complicitats és cert, és així, i tindríem que integrar aquí pues, tot el que són els gremis, les associacions de les diferents sectors, i per això té la cambra ja compta amb unes comissions que avui per avui probablement pues, estiguin constituïdes més per amiguismes que no pas per gent que treballi per el que té que treballar, i en aquestes comissions és l'eina perfecta per poder integrar el territori, poder integrar les visions de les diferents associacions i gremis d'empreses. En aquest sentit, quan parlaven d'infraestructures, és cert, el corredor del Mediterrani és molt important, però jo, quan em van dir mira, que et conviden a Berguedà, el Berguedà va parlar de el que es podria fer, jo em preguntava com és que encara no hi existeix un eix transversal de Figueres que passi per Ripoll i que passi per Berga, no? És que jo no ho entenc. O sigui, és que ens hem quedat des de fa 20 o 30 anys amb les mateixes infraestructures, les hem deixat anar passant totes pues perquè el país no estava buscant els interessos que nosaltres necessitàvem, i el que necessita al final el país per poder desenvolupar la fibra òptica, el G4, el G5 i totes aquestes coses, que són imprescindibles, vull dir, ara ens poden sentir com, bueno, esto ya llegará. Són imprescindibles, estem ja a la quarta revolució industrial, que és la intel·ligència artificial. O sigui, ja no estem parlant... És que és així. És que ja no estem parlant de digitalització, és que ja estem parlant d'intel·ligència artificial. Llavors, si tot això no ho aconseguim, i tot això té que venir perquè també els recursos nostres de gent puguin anar d'un lloc a un altre, que hi hagi aquesta flexibilitat. I si aquí estem, que triguem una hora per anar a Ripoll o no sé què, doncs això no pot ser, de cap de les maneres. I amb això és amb el que hem de fer la força perquè el territori es pugui desenvolupar. Tancarem aquest bloc amb el senyor sí, Crous i després fet, ja entrarem al territori. I un fet és evident que és que aquest país ha funcionat quan hi ha hagut una col·laboració com demana públic-privada. Hi ha dos exemples clars en la història de recent de Catalunya, que van ser els Jocs Olímpics, i un altre exemple per mi és la Fira. Per tant, nosaltres hem de buscar aquesta col·laboració. Però amb la mateixa fermesa que l'hem de buscar, hem de ser reivindicatius, perquè sí que hem de buscar col·laboració, però els últims anys ens demostren que aquesta col·laboració fora d'aquí ha sigut molt difícil, per les circumstàncies que siguin, però algunes alienes a la pròpia activitat empresarial. Però penso que és bastant evident que la col·laboració, ara em referíem a l'Estat, ha sigut bastant minsa, per no dir-ho d'alguna manera, per dir-ho d'una manera amable. Per tant, escolti'm, nosaltres sí que volem buscar aliances i buscar complicitats, però que també la busquin els altres, perquè sembla que a vegades ens trobem molt sols des d'aquí.
Permeti'm que recordi als nostres televidents que som a Berga i que el factor de la Catalunya interior és un bloc que també volem que el tracteu com a persones que voleu dirigir la cambra. Aquí ens les donem de pessimistes. Catalunya és un país amb el cap gros, Barcelona, i amb un cos petit. Aquí a les terres de l'interior ens sentim una mica abandonats. Ens sentim potser no tan ben atesos amb infraestructures, amb serveis, amb tot això com podria ser Barcelona i tota la seva zona. Quina opinió en tenen vostès d'això? Què es pot fer des de la cambra? Això que ho he dit d'un bon començament, que nosaltres la nostra candidatura aporta per primera vegada un 50% dels membres de la nostra candidatura són del territori. Entre ells jo tinc una persona a la nostra candidatura que és d'aquí de Berga, vull dir que el que estem intentant a la nostra candidatura és intentar incorporar la sensibilitat del territori. Per descomptat, si no estan en el ple de la cambra, difícilment ho podem fer. Per tant, un dels nostres objectius és escoltar el territori, entre ells, òbviament, el Berguedà. Propostes pel rere país, senyor Macià. Jo estic molt content de poder explicar als televidents que som l'única candidatura que des de fa molts mesos ja tenim un programa, perquè entenc que si volem fer motivar els telespectadors que ens voti, és important dir tres coses: procés electoral, persones, les que estem aquí i moltes altres que representem perquè formen part de les candidatures sectorials. Me n'alegro, mai és tard si s'arriba a temps. L'important, i no ho dic amb ironia, és que el programa manifesti la importància que té el territori. Llavors tothom, si ara parlem, perquè tu ens estàs parlant de Berga, doncs tothom direm, home, el territori és molt important. Jo tinc una proposta concreta treballada amb tot l'equip, que és cameralitzar les delegacions. Les delegacions arreu es parla de la delegació, es parla de la càmera d'Osona o de la càmera del Maresme. Llavors nosaltres el que volem és donar un... Igual que ens queixem del centralisme de Madrid, volem que des de Barcelona, i si nosaltres sortim elegits, fem un procés de retorn del poder. Avui som èpoques de vaques magres, però poden venir èpoques més bones, que el territori pugui administrar part dels ingressos que les càmeres tradicionalment puguin recaptar en el territori, perquè hi ha empreses, perquè hi ha polígons, perquè hi ha iniciatives d'inversió estrangera, etc. Llavors nosaltres el que estem parlant és que efectivament aquesta macrocefàlia de Barcelona voluntàriament i d'una forma racional, no diem viva Cartagena i ara creant un caos, el que volem és que el territori, no només la comarca d'aquí del Berguedà, sinó que arreu hi hagi més propietat, més control sobre el que les càmeres poden fer o deixen de fer en el territori. Jo penso que aquesta és una democràcia que, a part dels 60 membres o els 40, o aquest dèficit democràtic que hem identificat abans, també és important entendre que hi ha un dèficit de massa centralització i poca autonomia en el territori. Hi ha molt de talent i que, diguem, la càmera no hi ha a Barcelona, que són la gent que té els calés, i la resta que són pobres. Hi ha molta riquesa distribuïda a Catalunya, i el que nosaltres entenem és que ha d'haver una motivació perquè l'empresariat, a part de les federacions patronals i de les associacions patronals, hi hagi interès en que la càmera jugui aquest rol de mitjancer, perquè estem a tot el món. És molt important, i torno a insistir, que les càmeres juguem aquest rol dins d'Europa. Gràcies. Jo volia dir, doncs, que nosaltres també tenim un programa, també tenim un programa i el tenim a més publicat des de fa bastant de temps, amb quatre eixos principals que ja m'agradaria tenir ocasió en algun moment, si vols, de que us els expliqui, però sí que tenim quatre eixos molt importants, un dels quals és la representativitat, que hem estat tocant fins ara uns quants, perquè m'imagino que ara ja tothom s'apunta al carro de la representativitat, però per nosaltres és un eix molt important. Nosaltres, les pràctiques de bon govern, que ens referim contínuament al tema de les 14 cadires, com aquí hem discutit. Evidentment, nosaltres tenim un eix molt important, que és el compromís amb país. Volem que les nostres cambres estigui compromesa amb el país. Pensem que és una estructura d'estat i volem defensar-la com a tal. I tenim un últim eix, doncs, que és el compromís de transformació. Hi ha molt de talent i pensem que s'ha de fer que torni el talent que ja ha emigrat.
però a més també tenim moltes coses que volem canviar, i una d'elles, a veure, hi ha 13 cambres i per tant estan escampades pel territori, però la manera en què estan dividides no és necessàriament la millor, i és una cosa que nosaltres volem, si més no, estudiar-ho, després es veurà com es modifica, però si més no estudiar-ho. Vull dir que també tenim en aquest sentit doncs una discussió interna de com afrontar això. A més, volem ser molt democràtics i per tant farem moltes consultes, però en aquest sentit també pensem que s'ha de descentralitzar moltíssim, i en concret tenim un parell de propostes que per exemple volem fer com una mena de centre comarcal. No té per què ser per comarca, sinó per un sector, una part del territori que tingui sentit, on centralitzar el que són des de la cambra, o podrien haver-hi les patronals, centres que donin servei empresarial en un mateix, si vols, lloc físic, per poder donar aquest servei. A més, també ens agradaria que des d'aquestes cambres territorials hi hagués liderin una mena de pla estratègic. O sigui, ens agradaria que les cambres territorials lideressin aquest pla estratègic dins el seu sector. A l'Avinguda Diagonal hi ha 5G per tot arreu. El poble d'aquí al costat, Olvà, Novià, el primer que em passa pel cap, i passa el mateix a Osona, a l'Anoia, apenas hi ha cobertura de mòbil. És just, això? No és just, i bueno, és una de les coses que s'ha d'arreglar. És a dir, Barcelona no es pot ser més industrial, la ciutat de Barcelona no pot ser més industrial perquè és una ciutat. Les indústries aniran als polígons, i els polígons aniran al territori, estan anant, i són. Per tant, s'ha d'integrar, no confrontar el que és Barcelona contra el resto, sinó integrar. Ha de ser el mateix. La càmera del segle XXI no pot ser com la del segle XIX. La nova tecnologia ens acosta. Per tant, tenim d'apostar fort per la nova tecnologia, tenim d'apostar molt pel talent, perquè no se'n vagi i estigui aquí, i les noves tecnologies poden servir perquè el talent pugui fer-se també des d'aquí, perquè la formació també es pot fer a distància, lògicament, i apostar fortament per millorar totes les tecnologies. Estic totalment d'acord amb el que han dit la majoria dels companys. Senyora Daunert, un segon, senyora Roca. Senyora Daunert, el seu torn. Sí, bueno, nosaltres també tenim programa, eh? No només tenim programa general, sinó que tenim programa... Disculpi, però m'ho de reconèixer que me l'heu col·locat quan jo us demanava que parléssiu de les comarques de l'interior, eh? Però bueno, sí, tot sigui en fi. Però bueno, no, i a més el tenim per sectors, eh? Nosaltres per sectors inclús també tenim programa. Però bueno, jo justament anava a parlar del territori. Quan deien potser som negatius, no sé què, a veure, jo sóc una persona en general molt positiva, aquesta és la veritat, però és cert que la situació dels territoris d'aquesta zona no és la millor, no és la millor, i hi ha que actuar ja. Vull dir, tots els sectors, tant del que és el Berguedà com de les comarques properes, reflexen un creixement en tots els àmbits inferior a la mitja de Catalunya. Potser la Cerdanya, amb el que és tercer sector, sí que està per sobre, però tot el que més en general, indústria, construcció, sector primari, tots estan per sota. I no només una mica per sota, en alguns casos està molt per sota, quasi en els últims llocs. Llavors jo sí que penso que aquí hi ha que actuar. Llavors, com actuar? Evidentment, hi ha que, per actuar, jo sempre dic, hi ha que escoltar quina és la problemàtica, per veure com podem ajudar. Però també hi ha un tema que aquest és general, que s'apuntava aquí, que és el tema de les connexions, que són bàsiques i que sense aquí no hi haurà futur. I per què són bàsiques? Perquè amb la digitalització creem oportunitats que no existeixen. I aquestes oportunitats són les que la gent jove, molt diferent als de la nostra generació, busquen per no fugir. Només atraient el talent dels joves podrem tirar endavant aquest territori. Jo ho tinc claríssim. I no només això, sinó que això, a més, ho podem extrapolar a el que està passant a Catalunya. Si només digitalitzéssim 10.000, un 10% més de les nostres empreses, podríem augmentar el PIB en 3 punts. Això no és una tonteria, eh? A més, d'aquí al 2020 necessitarem 80.000 tecnòlegs dintre de Catalunya, quan el que ens està passant és que dintre les universitats els nois joves estan deixant de fer les carreres STEM. Si en un 35% fa 10 anys,
Ara estem amb un 25 al cap de 10 anys i aquest any passat, aquest curs passat, un 23. Sense fomentar aquest tipus d'educació en els nostres joves, ensenyar-los a pensar i fomentar que estiguin dintre de les noves tecnologies, el país al final quedarà mort i quedarà desert. I amb això és el que tenim que actuar. I, evidentment, apoyats per temes de digitalització. Jo per tancar aquest bloc, perquè el temps ens està començant a empènyer, jo els hi he promès als companys meus de la premsa que miraria aviam si traiem algun titular o alguna cosa que ells puguin posar. Jo hi vull vincular-ho amb això de la Catalunya de l'interior, amb el Pirineu. Les Olimpiades d'hivern 2030. De forma telegràfica, posicionin-se la cambra, ha d'estar a favor d'això, és un bon projecte, és un motor pel país, estan a favor o en contra? L'únic que s'ha reunit amb el president del Comitè Olímpic Internacional, si no m'equivoco, sóc jo. Entenc que si vostè és president de la cambra, vostè empenyarà a favor això. A la premsa, Barcelona 92 es va fer, sobretot, perquè la societat civil va empènyer molt a darrere, no solament per les administracions, que també, però sinó també la societat civil. I jo, a l'entrevista que vaig tenir amb en Thomas Bach, amb el president del Comitè Olímpic Internacional, em va dir, escolta'm, si la cambra no està darrere, no guanyareu les Olimpiades. Senyora Roca, què opina de les Olimpiades? És que el meu incís anava amb el tema del talent i de la digitalització i com la digitalització ajuda a la descentralització. I volia fer un comentari en aquest sentit perquè penso que és molt important precisament la digitalització i les noves tecnologies que ajuden a la descentralització. Nosaltres som molt partidaris de la descentralització. I m'he quedat amb això. Llavors, respecte... Té opinió, té criteri sobre aquest punt? A veure, està clar que unes Olimpíades afavoreixen en molts sentits el que és l'economia del país. Vull dir que... Vostè parlava del medi ambient, també. Correcte. Per tant, per això dic que està clar que afavoreixen, però jo penso que abans de... Jo no em vull posicionar encara, perquè abans de decidir caldria tenir en compte molts altres factors. Segurament nosaltres el que faríem és una consulta, per cert. Senyor Macià, Olimpíades. Les Olimpíades, jo m'apunto a la posició de la senyora Roca, diguem, està bé, perquè tot el que sigui promocionar el territori està bé, però jo prefereixo la pluja fina. Penso que és més important, si tingués que triar, si podem tenir-ho tot, doncs escolta, Olimpíades d'hivern i també formació. Però el que és fonamental, i s'ha parlat abans, és la formació dual. I per la formació dual tenim una xarxa d'universitats magnífica a Catalunya i el que tenim que intentar és acabar també amb el divorci que existeix entre el món empresarial i el món universitari. I llavors és essencial que la Càmera jugui un rol molt actiu per donar vida al territori, al territori que efectivament en quant a estadístiques, doncs, diguem, en el cas del Berguedà no té les millors estadístiques, però el talent està arreu. Això afortunadament no depèn d'estar prop de Barcelona o no prop. Per tant, és essencial el potenciar la formació dual. I això la Càmera té un rol essencial a jugar a tot el món. Senyor Crous. Nosaltres, si tenim la sort de guanyar aquestes eleccions, defensarem sempre les millors solucions que portin al país. Per tant, nosaltres sempre recolzarem allò que el país vulgui. Si és una bona solució, jo penso que sí, lo de les Olimpiades aquestes, nosaltres les recolzarem. Però hi ha gent que faci una puntualització sobre el talent. N'hem de treure el talent. Però per retreure el talent hem de poder tenir en aquest país una fiscalitat que permeti que el talent es quedi, perquè si no logrem trencar aquesta pressió fiscal que les classes mitjanes del nostre país estan aguantant, difícilment el talent es quedarà, o no vindrà o se n'anirà. Senyora Downer. Sí, jo tinc... Puc comentar-li una coseta del que acaba de dir? M'ha de ser molt breu. Vale, molt breu. Totalment d'acord, perquè el problema que tenim amb els joves, per això marxen, és perquè fora estan millor pagats que aquí. Llavors, si volem atraure el talent, la fiscalitat es té que adaptar per poder fer que sigui atractiu per venir. Però que quedi clar que la fiscalitat ve molt a veure per un mal finançament del país, perquè probablement, conseqüència d'això, hi ha el problema sentiu que posar la fiscalitat, vull dir que tot va lligat. I respecte a les Olimpíades, jo penso que Barcelona 92 va ser l'obertura de Barcelona al món. Va ser el punt àlgid de quan Barcelona i Catalunya
per diguéssim, capilaritat, es va donar a conèixer i es van fer les infraestructures que durant 40 anys no s'havien fet i es van fer moltes coses que van deixar pues, el territori com està. Unes olimpiades d'hivern, evidentment que poden ser un gran ajut en quant a la visualització de lo que són la resta de les comarques i pot ajudar. Primer tindrem que veure si tenim neu, però a part d'això... Si no, la fabricarem. Però a part d'això, penso que si estan ben treballades i les infraestructures que es plantegen tenen sentit, pot ser per fi el moment en què veritablement el territori pugui quedar... I quedarà molt bé el territori en la ciutat, també. Les infraestructures, quedar connectat. Com va passar a Barcelona 92, només a Barcelona, extendre-la a tot el territori. Bueno, Barcelona també va fa una mica dels... Va canviar el mapa... Però aquesta pot canviar el mapa de tot Catalunya, també. Escolti, ens estem acostant al final. A l'últim bloc, que és un bloc que jo tinc un especial interès, que és, perquè vostès, vaig a dir una obvietat, perquè vostès, algú de vostès sigui investit president de la cambra, necessita que les empreses i els autònoms els votin. En les últimes eleccions va votar l'1%. Per les persones que no coneguin el dia a dia, menys que això, es van impugnar algunes eleccions. Jo no puc imaginar-me que quina legitimitat pot tenir un president d'una entitat o una presidenta que té tan poques votacions. Hi han hagut mil polèmiques amb els vots electrònics. Els hem escoltat a tots vostès i permeti'm molt especialment el senyor Macià, que ha fet molt èmfasis en tot això. Fins i tot hi ha alguna impugnació, no sé si hi ha en marxa o funcionant. L'últim plenari va ser un plenari una mica vergonyant per tots plegats els que tenim alguna vinculació amb el món de l'empresa. Qui m'ajuda a sortir d'aquest garbuix en 5 minutets? La senyora Daunert ha d'esperar una mica perquè ha acaparat molt temps. Molt la paraula. Qui vol dir-hi la seva? Puc dir la meva. Mira, jo sempre he dit, i amb alguna afirmació que he fet, és que jo prefereixo perdre les eleccions amb 20.000 vots que guanyar-la amb 500, perquè sigui qui sigui el que guany, i òbviament espero ser nosaltres, tindran legitimitat si hi ha molta gent que voti. Cal dir que el sistema electoral és no pervers, és el següent. Sembla que estigui definit perquè la gent no voti, perquè, com he dit abans, la immensa majoria dels, inclús dels que estan aquí, no saben ni que poden votar. Per tant, ja és difícil de per si. Més haig de reconèixer que també que la manera que s'han pogut formar les candidatures, el que no hi hagi pogut haver hagut un desastre. Tot i així, val la pena jugar, perquè jo crec que el que no podem és endarrerir més una situació a la càmera que, tal com he dit, d'un bon començament, si les allarguem i si s'ajornen, serà un drama. Per tant, jo crec que encara que en sigui el sistema sigui imperfecte, també diuen que la democràcia és el més imperfecte, és el menys dolent de tots els sistemes, doncs apurem-lo, treballem-lo i intentem tirar endavant. Hi ha alguna candidatura que en surti més beneficiada d'una alta o una baixa participació? Què opineu? D'una baixa participació perjudicada a la nostra, clarament. Baixa participació, ningú es beneficia de baixa participació. Jo penso que amb això sí que ara mateix estem... Fins ara no hi ha hagut aquest consens, jo penso que ja ha anat bé que hi hagués poca participació. Ja ha anat bé. I han passat coses com que en el cens, per què no estan censades totes les empreses de Catalunya? Per què el cens es tanca el 2017 i des del 2017... per què hi ha tots aquests problemes? Jo penso que ja ha anat bé. Però ara mateix em sembla que sí que aquí hi ha unanimitat i hem canviat segurament, si més no, el xip exacte, potser hem aconseguit el fet que hi hagi moltes més candidatures i tots ens beneficiarem d'una àmplia participació, perquè si no la cambra no representa res. Però aquesta participació l'hem promogut a les candidatures, correcte. No la pròpia institució. Correcte, correcte. No, sobretot les noves de candidatures. I per què ha passat això, senyor Macià? Està d'acord amb el que diu el senyor Crous? Totalment. Diguem, jo penso que hi ha unes eleccions, jo he dit abans, les tres P's. La primera és el procés electoral. Jo penso que tant la Càmera de Barcelona, que és el 75% del teixit empresarial de Catalunya, com el Consell General de Càmeres, que són la resta de càmeres de Catalunya, que la meitat, grosso modo, no fan eleccions perquè ja s'han posat d'acord, vull dir, és candidatura única. Diguem, home, això de dir Catalunya, ai, a Barcelona, 5 candidatures, o 6 o 7, estupendo, i a la resta del territori, que tant Catalunya és Girona com ho és Manresa o Barcelona. Llavors, per què això? Pues perquè hi ha una sèrie de grups de poder que tenen molt d'interès en controlar Barcelona, perquè controlant Barcelona ja es controla el 75% del teixit
empresarial de Catalunya. Llavors, jo penso que això hem d'oblidar-nos de les magnituds o de que si hi ha molt de poder econòmic a Catalunya o no. El que és important és que hi hagi una transparència. Les càmeres estan obligades per llei a ser transparents. No, com he dit abans, amb una o dues vocalies era suficient. El Miquel Valls ha promogut 14 vocalies de pagament. Quan, amb dos ja complia amb la llei espanyola, o amb una. Això número 1. Número 2, ha tingut la possibilitat d'actualitzar el cens, perquè està obligada per llei, això vos ho saps perfectament, sí, sí. Enric, cada any, a l'1 de gener, el Comitè Executiu de totes les càmeres de Catalunya han d'actualitzar el cens. El cens de la Càmera de Barcelona, jo parlo de la meva càmera, des del 2010 no està actualitzat. En la qual cosa pues, hi ha un veritable desastre en quant a que no estan les persones que poden votar i hi ha aquest desgavell en què molta gent vol votar i no pot votar. Per tant, estem d'acord que serà molt complicat votar, que el cens no està actualitzat, que serà complicat fins i tot tècnicament, i tots estem d'acord que com més vots hi haguin, millor. I com ho fem, això? Com ho encarem? Amb debats com aquest, intentant promoure que la gent que vegi s'animi i voti. Perquè deixa que li faci el mateix. Jo, aquestes eleccions tenien que haver-se fet el 2018. El cens, la Càmera té obligació d'actualitzar-lo. Ho sabien des del 17. No s'ha actualitzat el cens. Jo he intentat enviar cartes i m'han vingut tornades moltes d'elles. Però què va passar el 2018? El 2018 va passar una cosa tan tonta que alguna cosa així com un 155. I llavors a les eleccions va passar el 19, però el cens encara estava amb el 2017. Què vull dir amb això? Que algunes de les empreses que es presenten a les eleccions que amb el cens del 2017 estaven ubicades a Barcelona i aquí a Catalunya, si es presentessin amb el cens del 2018 no es podrien presentar. Senyora Daunert, t'havia demanat la paraula. Sí, no, jo únicament volia afegir que el fet de que sigui un vot electrònic facilita molt que es pugui votar. I això és el que nosaltres pretenem, perquè amb una firma digital que avui en dia doncs, pràcticament tothom té, inclús molts autònoms, doncs, és la manera de votar fàcilment i per això pensem que el vot electrònic, si a més està suportat per una empresa que té diguéssim, una experiència molt àmplia amb tot aquest tema, nosaltres no dubtem de que la conselleria ha fet una bona elecció i que pensem que li donem tot el suport perquè avui en dia, si estem parlant de digitalització, no té cap sentit estar promovent el vot per correu o inclús el vot presencial. Han passat les eleccions i ja tenim els resultats. Es farà algun pacte postelectoral? O dit d'una altra manera, el futur president o presidenta de la cambra és aquí, ara mateix? Això ho dirà la gent. Quan arribem en aquest riu creuarem aquest pont. Pactes. Per començar, la nostra candidatura no s'ha pronunciat en presidenciable. Em fa l'efecte que la vostra tampoc. No s'ha pronunciat en presidenciable perquè pensem respectar el resultat de les eleccions. Vostès votarien a un president que no fos algú de la seva candidatura? D'entrada, no. Senyora Daunert, tampoc em queda clar qui és, perquè els altres tres sí que és clar que són els presidenciables de la seva candidatura, però la candidatura que representa la senyora Roca i la que representa vostè tampoc està clar. Vostès donaran suport? Vostès donaran suport a algun altre candidat? Un cop hagin passat les eleccions? Bueno, nosaltres, un cop estigui establerta la Junta, examinarem amb més detall, diguéssim, els programes que cadascú està presentant, quin està més proper a el que nosaltres estem defensant, qui pensem que pot defensar més els nostres valors, i nosaltres donarem sempre, perquè sempre ho hem fet així, lliure vot a les nostres associades que hagin sortit escollides a les vocalies, però sí que és veritat que nosaltres des del grup sempre ens hem posat molt fàcilment d'acord i és probable pues, que si sortissin les 14, pues, bueno, les 14 no, perquè dos ja van amb el senyor Crous, no? Però si les altres 12, si decidissin votar pues, amb una altra candidatura, probablement es posarien molt fàcilment d'acord per votar totes plegades amb una en concret. Sí, nosaltres tenim punts en comú amb la candidatura 50-50. L'eix, el tema gènere, és un punt important per nosaltres i quan parlem de representativitat en tots els sentits i el gènere n'és, per descomptat, un. Nosaltres posarem esforços en què sigui els llocs de preses de decisions, de directives, també s'augmentin a nivell de gènere i, per tant, aquesta representativitat la incorporarem a la cambra, o sigui, és un punt nostre. Per tant, és fàcil que
nosaltres puguem discutir i posar-nos d'acord en moltes coses amb el 50-50. No vol dir que amb altres no puguem seure a parlar. Vull dir, és evident que sí, que negociar és un punt de... Sí. Som ja pràcticament al final, estem sense temps, una mica aquests dies de debats i de política i de confrontament, em permetran que posi també aquí sobre la taula un concepte de moda en els debats polítics, que és l'últim minut, el minut d'oro, i això és el que ens queda. Si hi ha alguna cosa que vostès pensen que és important dir, explicar, o que jo els hagi encotillat i no els hagi deixat explicar, ara és el moment, podríem començar per vostè. Però hauria de ser un minut, senyor Brous. Nosaltres intentarem treballar al servei de les petites, mitjanes i microempreses i vull trencar una llança en favor dels gestors administratius, perquè jo vull defensar l'honestitat professional d'ells, que totes les empreses petites i mitjanes que no estan digitalitzades necessitaran aquest gestor que els ajudi a portar. Jo, en contra del que pugui pensar un altre, crec en l'honestitat i en l'ètica professional d'aquest col·lectiu i, per tant, per això crec que les eleccions aniran bé i que podrem tenir un resultat com Déu mana. Senyor Macià. Jo tinc que dir que crec absolutament en la nostra democràcia, amb totes les imperfeccions que té, parlo ara del nostre país, i que estic convençut de que l'empresari i l'autònom és un home informat, a vegades no se li facilita la feina, però té la opció... Perdó? O una dona. Bueno, una dona, diguem, per descomptat. És una manera de parlar. Lo important és que les persones que estan escoltant, parlarem de persones d'aquesta manera, quedaran compreses tant els homes com les dones, diguem, lo important és que aquestes persones tenen mitjans, si s'esforcen una mica i amb una mica de bona voluntat, tenen una oportunitat d'or de fer més democràtica la Càmera de Comerç de Barcelona i fer-la potent, i per això jo els animo a que votin. Independentment de que si em voten a nosaltres, a la nostra candidatura, que es diu Anem per Feina, ho dic perquè ho sàpiguin, o voten a una altra candidatura. L'important és fer aquest exercici democràtic de votar i informar-se prèviament per exercir aquest dret de vot. Senyora Roca, jo no sé si la famosa medalla d'aquell general que la seva candidatura sempre explica, si també ens ho vol dir, o és un tema que no li ha quedat al tinter en l'últim minut. Me n'han quedat molts, però jo el que vull dir, així resumint, és que nosaltres som de la candidatura Eines de País i volem fer de la cambra Eines de País. Pensem que la cambra pot ser una estructura d'estat i volem fer que la cambra sigui una estructura d'estat al servei de la República Catalana. Vull dir, aquest és un missatge que ha de quedar molt clar i, per tant, treballarem per les empreses de Catalunya. Senyor Tusquets, l'últim minut. Bueno, jo, a veure, estic molt d'acord amb el que s'ha dit, de que quan més participació, millor. Ara, aquesta participació tenim de procurar que sigui de manera que sigui absolutament segura i garantista. D'acord? És a dir, que realment voti l'empresari, delegant o no delegant el gestor, però que sigui l'empresari finalment el que decideix qui és el representant del seu sector. Això en primer lloc. En segon lloc, escolta, inclusió, mai confrontació, ni de dones ni d'homes, és a dir, tots heu tingut dificultats, vosaltres també com a dones, vosaltres com a ANC i nosaltres com a candidats ha d'aconseguir més o menys pràcticament el mateix nombre de dones, és difícil. Per tant, a mi ningú m'ha d'explicar res de feminisme perquè fa 15 anys que sou patró de dues fundacions que es dediquen a la dona. No ara perquè està de moda, sinó fa 15 anys que poso diners amb dues fundacions, que si vols et diré quins són els noms, Fundació Tanja i la de Fibromialgia i Fatiga Crònica, que són malalties típiques de les dones per incorporar el treball, per tant ningú m'ha d'explicar res d'això. Però s'ha d'integrar, mai confrontar, no solament en tema de gèneres, sinó en tema de joves. Jo he proposat la creació d'una cambra jove perquè és molt difícil la nostra substitució. Tenim de crear, deixa'm acabar, tenim de crear que els joves que no tenen temps ni per arribar a final de mes, es comencin a acostumar i treballar en la càmera perquè ens puguin substituir les properes eleccions. I també de cultures d'altres països que són barcelonistes com nosaltres. Senyora Donar, faci'm un minut escàs perquè ha consumit molt temps i estem fora de temps. Més curt. Gràcies. Bueno, nosaltres som una candidatura que el que proposem són cares noves formes de fer i sobretot escoltant molt a l'empresa.
una candidatura de que el que busquem és la integració de les persones, i quan diem d'això, de dones, treballant amb els homes i amb la gent jove per desenvolupar el que són les noves empreses que tenen que ser sostenibles dintre del territori, que són les que tenen que fer que la indústria del nostre país creixi i sigui sostenidora de lo que és l'economia. Moltes gràcies a tots. Hem volgut fer un exercici de globalitat, els hem volgut fer venir aquí a Berga, que és la ciutat, la capital de comarca, que està més lluny de Barcelona, exactament 108 quilòmetres des d'aquí fins a la Llotja de Mar. Gràcies per haver pujat. Deixes dir una cosa, encara que sigui fora de context. No ho sé si em protestaran. És que avui per mi és un dia especialment feliç, perquè per fi he pogut veure que un gran amic meu i soci meu ha sigut absolt d'una condemna preventiva que havia sigut injust. Jo avui me n'alegro molt del Sant de Rosell. Molt bé. Però algú ho havia de dir. Amb aquesta reivindicació acabem. Moltes gràcies, que tinguin molta sort amb aquest procés electoral i, com es diu sempre, esportivament, que guanyi el millor. I a tots vostès, moltes gràcies per haver-nos seguit des de casa seva. Ha sigut un plaer portar tot aquest debat, tota aquesta discussió sobre economia i també sobre societat a partir de la televisió del Berguedà i el Canal Taronja. Moltes gràcies i fins una altra. Anys d'ajuntaments democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis, el servei del món local. GCT Plus posa a disposició de les empreses de la Catalunya Central el seu Departament de Recursos Humans, on disposem del millor capital humà amb els coneixements necessaris per incorporar-se a les empreses de manera àgil i ràpida. GCT Plus, més de 20 anys d'experiència en el sector. Som el nexe d'unió entre treballadors i empreses. Explica'ns el teu cas. Buscarem a la nostra base de dades el perfil que millor s'adapta a les teves necessitats.